Llegim Persèpolis, de Marjan Satrapi. Vinyetes valentes, dibuixos en blanc i negre. Una història personal que mostra una tragèdia col·lectiva. Un còmic innovador, profund, irònic, emotiu, mordaç, commovedor. Persèpolis és el relat autobiogràfic de Marjan Satrapi, des que era una xiqueta intel·ligent i imaginativa fins a l'edat adulta. Un testimoni devastador de la desfeta que la revolució islàmica de l'Iran va suposar per a les persones contràries al règim. Una història intensament personal i profundament política. Un bellíssim cant a favor de la dignitat de les dones. Una crítica contundent al dogmatisme religiós que els havia arrabassat la llibertat. T'animes a llegir el còmic? Avant! El pots trobar ací. Llegim.